vergonya el sou dels regidors. És una falta de respecte cap als ciutadans. S'omplen la boca de participació ciutadana i a l'hora de la veritat tot són traves. S'hauria d'ajudar més a les entitats del poble. Ai, no volem un poble trist i avorrit, volem un poble alegre, divertit, ple de vida. I crec que si les decisions que es prenen afecten tot el poble, hem de ser tots els que participem d'ella. Hem de tenir un fàcil accés a la informació perquè a Blanes som 40.000 habitants i no 21 regidors. Estic cansada de que la frase Blanes, ciutat educadora, sigui un eslògan. Ja seria hora que entre tots féssim projecte educatiu en condicions. Per què el meu origen ha de marcar les meves oportunitats? Per què lluitem per una societat més justa? Tots som iguals. Que bé la cosa.